Rebem estímuls de tot arreu, al llit, a la feina, a l'escola, al metro, al lavabo, al carrer. Ens bombardegen amb milers de terabytes d'informació que no sabem classificar. Paradoxalment, en aquesta nova era tenim més informació que mai, però som la generació més desinformada. Aquesta revolució augurava un gran canvi, amb conseqüències molt diverses, però per analitzar-les haurem de tornar fins al moment que va canviar-ho tot. Good evening. Today, our fellow citizens, our way of life, our very freedom came under attack in a series of deliberate and deadly terrorist acts. Per molts, l'11 de setembre de l'any 2001 va suposar un canvi d'època. Un moment en el que la gent va adonar-se que al seu voltant succeïen coses que els sobrepassaven. Aquest canvi, però, també es va notar en el món periodístic, ja que els mitjans van donar-se compte de que la instantaneïtat havia de ser el valor més preuat en un món globalitzat en el que quedar-se enrere significaria morir. Un clar exemple per demostrar com ha canviat la manera de veure el món és a través d'una comparació informativa entre els atemptats de l'11 de setembre a Nova York i els atemptats del 17 d'agost de l'any 2017 a Barcelona. Amb la seva creació, les xarxes han esdevingut un element imprescindible per saber tot el que passa. Una manera de comprovar-ho és veure com va pujar en menys de 24 hores el cim de cerques dels atemptats barcelonesos amb els de Nova York, ja que l'accessibilitat d'aquests fa que siguin el primer lloc per informar-se. Això, però, ha suposat un fet molt controversial, del qual molts periodistes opinen. Jo crec que Twitter afegeix soroll i pot afegir confusió en un primer moment, però també és una eina molt útil per ajudar la gent i per donar informació de servei i per donar informació contrastada i per posar en valor que un mitjà públic com Catalunya Ràdio, quan dona una notícia, és que va a missa i que allò té molt més valor que no el tuit que pot fer qualsevol desconegut. Catalunya Ràdio és un dels mitjans catalans amb més credibilitat i confiança del sector, que ha demostrat en casos excepcionals com en els de Barcelona, en el que dins del bullici que en aquell moment patien les xarxes, va saber resistir-se a les exclusives poc fiables per donar un servei públic al ciutadà. Però com aquest atemptat ha sigut dels últims que hem patit, ja que durant aquests anys els grups perpetrants han realitzat altres massacres arreu d'Europa amb resultats similars a les xarxes. Allà, enmig del fregau, al barri de Molenbeek de Brussel·les, o al barri europeu, o al Bataclan, o als Camps Elisis, i el senyor que està allà a la redacció, o al plató, perquè és així, o a l'estudi de ràdio, està allà amb el Twitter. I, ostres, la persona que t'envia d'allà sóc jo t'informo tu del que està passant. Qualsevol rumor que corre per Twitter hi ha determinats periodistes, determinats editors, determinats presentadors que ho llencen. I clar, la merda acaba embrutant. La sensació que hem donat moltes vegades durant aquests atemptats era de caos, de desconcert. El dia del Bataclan mateix hi va haver gairebé més informacions falses que atemptats reals. Va ser molt greu, va morir molta gent. Però a l'hora que hi havia l'atemptat del Bataclan i de les Terrasses hi havia també un atemptat a Leal, que al final no va ser, problemes al metro, tirotejos al metro, això al final no va ser així. Abans, però, per entendre per què s'utilitzen les xarxes, primer hem de veure com els professionals empren aquesta eina pel seu dia a dia. Accés immediat a molta informació, a les fonts oficials, totes a través d'internet, a través del seu portal d'internet o a través de les xarxes socials, a través dels seus missatges,
arriben molt més ràpid que abans, clar. Abans s'havien d'enviar faxos o s'havien de fer trucades telefòniques. Ara és molt més ràpid i en aquest sentit és molt més eficient. Qualsevol innovació tecnològica té sempre els seus pros i els seus contres. En el cas de la tecnologia mòbil, ens ha facilitat molt la interacció interna dels periodistes, dels equips professionals de periodistes, ens ha facilitat molt també la transferència de continguts i a la vegada ens ho ha complicat també des del punt de vista que és una font constant d'impactes informatius. Això què vol dir? Que estem més pendents que mai de la realitat, que tenim més impactes informatius que mai i a la vegada que tenim més feina que mai a contrastar, verificar i fer rigorosa qualsevol informació que ens arriba a través dels aparells. Però aturem-nos aquí un moment. Quan tu parles a algú sobre els mitjans públics catalans, aquests et parlaran de TV3 o Catalunya Ràdio, però n'hi ha un tercer que fa una feina igual d'important que aquests dos anteriors. Estem parlant de l'Agència Catalana de Notícies, però per saber quina feina fan, primer haurem de dir què és una agència de notícies. Segons la Wikipedia, les agències de notícies són organitzacions de les quals l'objectiu és obtenir la major quantitat d'informacions possibles i vendre-les als diferents mitjans de comunicació. Però, sincerament, millor ens quedem amb la definició del seu propi director. A diferència d'un mitjà de comunicació finalista, una agència de notícies no produeix continguts per a l'usuari final, sinó que el que fa és, o el que fem, és produir continguts que servim als mitjans de comunicació finalistes perquè ells, dins els seus criteris editorials i dins els seus criteris periodístics, hi donguin el color que vulguin donar-hi als continguts que nosaltres els donem en brut. Però alerta, a part d'aquesta funció, amb la mala praxis de les xarxes socials, l'Agència Catalana de Notícies ha canviat el seu objectiu laboral a diferència de molts mitjans. Si fins fa poc les agències de notícia érem el primer, moltes vegades, el primer impacte informatiu, crec que les agències hem de saber renunciar a la immediatesa en benefici de la veracitat i la credibilitat. És el valor que em sembla que tenim les agències d'informació, de notícies, en l'era, això, que us dic, de la sobreinformació. I això és el que han provocat les xarxes socials. Han potenciat la immediatesa en detriment de la veracitat, cosa que ha provocat que molts mitjans hagin rectificat informacions per no haver-les contrastat prou, o directament, les mateixes xarxes han sigut les llevadores del fenomen de la postveritat. La immediatesa és el més important, no? I doncs si jo estic a Niça parlant o estic a París parlant que un camió s'endú per davant desenes de persones, doncs si corre pel Twitter que a l'Hotel Le Méridien hi ha una presa d'hostatges, cosa que és mentida, que era un simple bulo, doncs la ràdio ja considera que s'ha informat de l'altra cosa. No, escolta, tenim un camió confirmat perquè tenim imatges que ha atropellat desenes de persones. Quina necessitat hi ha de córrer encara més? És la immediatesa que sempre passa per davant dels fets i de la veracitat, de vegades. Un cas sonat va succeir durant les presidencials americanes del 2016, on una suposada notícia en la que el papa donava el suport a Donald Trump va arribar a 961.000 persones. En canvi, la seva falsació va arribar amb prou feines a 400.000 persones. Això ha provocat que, amb lo fàcil que és compartir bulos a les xarxes socials, molts pseudoperiodistes s'hagin dedicat a intoxicar la gent amb informació falsa en benefici propi. Però, a contrapartida, la facilitat ha permès que es creïn molts mitjans digitals. La tecnologia ens ha portat a unes possibilitats enormes de fer moltes més coses i fer-les molt més ràpid. I a la vegada també ha democratitzat més els mitjans de comunicació. Abans els mitjans de comunicació eren uns pocs que comunicaven, que emetien els missatges cap a la població. Ara gairebé tothom, amb una mica d'enginy i pocs mitjans, pot ser emissor. Això ens ha posat en escac a tots els mitjans tradicionals i, per tant, aquesta competència immediata, contínua, a través de les xarxes socials, sobretot de Twitter o del Facebook, han fet que canviïn les dinàmiques.
Aquesta pluralitat l'han portat en els últims anys uns 75 mitjans, només a Espanya, d'exclusivitat digital. Aquests acullen tot tipus d'ideologies, fent que l'espectre ideològic de la premsa quedi quasi coberta. Però davant aquesta situació, els mitjans catalans no s'han quedat enrere i han adaptat les seves estructures a les noves tecnologies. El que hem fet en aquests 2 anys és acabar-ho de potenciar, reforçar la redacció digital que ho fa possible, incrementar la presència en xarxes com, per exemple, Instagram de Catalunya Ràdio, intentar corregir o adaptar quin tipus de contingut funciona més bé en aquestes xarxes socials, potenciar els directes i els streamings de les entrevistes que fem al Facebook Live. Hem canviat la web, hem millorat l'aplicació mòbil, que l'hem canviada també, però ve d'una herència que ja anava encarrilada en aquesta direcció. Periodisme que bàsicament viu o és capaç de desenvolupar-se per la polivalència dels seus professionals. Només d'aquesta manera era possible dibuixar o plantejar una agència pública de notícies del país amb la màxima ambició i amb una eficiència des del punt de vista financer superior als mitjans més tradicionals que havíem conegut fins llavors. Ha estat una carrera de fons, consolidar aquest model multimèdia de l'Agència Catalana de Notícies, dels periodistes multimèdia i polivalents de l'Agència Catalana de Notícies, que han estat fins i tot no només pioners en el context europeu de mitjans de comunicació, sinó que han estat un referent també per molts altres mitjans de comunicació que han vist en l'aposta que havia fet en aquell moment l'agència una de les vies per la innovació. Un clar exemple de com les xarxes socials s'han convertit en una nova font és el cas del diputat Gabriel Rufián, que ha convertit Twitter en la seva segona tribuna política, donant molt material als mitjans que el segueixen. No ho sé, jo crec que és una gran eina política, també és un monstre d'ego brutal, cal tenir en compte, és una bombolla també, si fos per Twitter Alberto Garzón seria president del govern i al final és Rajoy, has de tenir en compte, i sí que em sembla un gran mitjà per intentar arribar a moltíssima gent. No cal moltes vegades parlar més de 140 caràcters. De fet, si no ho pots explicar en 140 caràcters, moltes vegades és inexplicable. Ja que hi som, parlem de Twitter. Aquesta xarxa creada l'any 2006 és una eina imprescindible per al periodista digital d'avui en dia. Parlem de xifres. En la seva creació va trigar 3 anys, 2 mesos i un dia en arribar als 1.000 milions de tuits. Avui en dia, aquesta quantitat s'assoleix en només una setmana. És per això que els mitjans han potenciat no només l'ús d'aquesta xarxa, sinó de totes les possibilitats que els brinda internet. Nosaltres, sobretot, el gran canvi que hem fet a Catalunya Ràdio en aquests 2 anys és aquesta història que jo comentava de la necessitat de que se'ns percebi més com a generadors de continguts que no pas com a simples aparadors de contingut marketingià i de promoció del que passarà en un futur. Procurem que tant a Twitter, a Facebook, a Instagram, a la home de catradio.cat, a l'aplicació, tant l'aplicació com la home les hem renovat aquest últim temps, vagin en aquesta direcció que deia de continguts, de ressaltar molt que si aquí hem tingut, per exemple, Roger Torrent, el nou president del Parlament, doncs que tingui una bona posició, un bon titular, una bona informació i que l'usuari, per tant, senti que venint a nosaltres se sentirà ben informat també. Aquestes tàctiques empresarials han dut a Catalunya Ràdio a ser líder en el sector digital, ja que són l'únic portal espanyol de notícies en superar els 2.870.000 usuaris únics. Jo crec que la ràdio en general i Catalunya Ràdio en particular està utilitzant les xarxes socials per intentar captar un públic més participatiu, un públic més jove, per intentar facilitar el consum de la ràdio i dels àudios més enllà del temps real d'emissió de la graella tradicional i per facilitar que determinats oients ens escoltin d'una manera diferent a la manera convencional. I per tant es tracta de potenciar la participació i d'entrar en els mòbils, en les tablets i en l'entorn de xarxes socials on molts dels nostres oients hi són de manera natural.
Un altre motiu pel qual els mitjans han potenciat l'ús de nous recursos digitals ha sigut per no perdre l'audiència jove, que està acostumada a seguir les programacions a la carta, és a dir, passem del tradicional directe al consum del contingut on vulguis i quan vulguis. Per tant, l'única manera de no sucumbir a les noves generacions ha sigut passar dels mitjans de consum en directe a generadors de contingut sota demanda. Però no oblidem una cosa, la seva vocació de mitjans públics fa que també segueixin apostant per l'actualitat informativa, creant així un híbrid entre els mitjans tradicionals i els que només generen continguts. Un exemple perquè quedi més clar és situar els mitjans públics catalans al mig d'una línia imaginària entre la premsa tradicional, com un diari escrit de tirada exclusiva en paper, i un push generador de continguts com és Netflix. Aquesta dinàmica, però, es trenca amb esdeveniments excepcionals. L'exemple més clar són els atemptats de Barcelona i Cambrils succeïts els passats dies 17 i 18 d'agost, on la necessitat d'informació filtrada, veraç i immediata va dur la gent a consumir la ràdio principalment i la televisió en segon pla. En una època d'estiu, amb gent de vacances i amb uns dies que l'activitat informativa baixa, vam demostrar que tot el conjunt de professionals de Catalunya Ràdio van saber reaccionar, van donar molt bona informació, van contrastar, van fer servei públic, van ajudar que molta gent tingués informació útil per prendre decisions en relació amb aquests atemptats, i durant 47 hores ininterrompudes Catalunya Ràdio va fer una programació especial de cobertura dels atemptats de Barcelona i de Cambrils, i després de tot el que va passar, i d'alguna manera vam potenciar un valor que té històricament Catalunya Ràdio, que són els seus serveis informatius. Tots aquests esdeveniments i canvis han anat moldejant l'ofici, fent que evolucioni conjuntament amb el pas de la societat i les seves inquietuds. Igualment, per assegurar-me, he fet la mateixa pregunta a tots. Us deixo amb les respostes, que jo marxo, que m'esperen. Que siguin molt curiosos, que llegeixin molt, que estudiïn moltes llengües, que no cometin l'error d'intentar que siguin molt versàtils, que no es quedin encasillats en un àmbit concret. Per exemple, crec que a les facultats encara has de triar o si fas televisió, si fas ràdio, si fas premsa. Escoltin, aquesta diferència no existeix al món mediàtic del 2018. Els diaris tenen televisions i les televisions tenen ràdios i hi ha ràdios que es poden mirar per internet i està tot barrejat, no? Els recomanaria que tinguin una mirada diferent sobre els formats, que siguin molt més oberts i, si us plau, que ens ajudin a trobar un model econòmic viable per això, perquè hi pugui continuar existint premsa lliure i independent. Que és una professió molt noble, que és un ofici que vol molta dedicació, que crec que és de les professions i dels oficis que més dedicació i més connexió constant vol amb la feina i que ho pensi bé, perquè segurament serà una feina molt, molt, molt entregada i molt absorbent. Que si li agrada, que s'esforci, que aprengui molt, que llegeixi molt, que viatgi, que miri com es fa la informació aquí i a altres països i a mitjans diferents, en suports informàtics i en suports diferents, però sobretot que no ho deixi passar. És a dir, aquest comentari que moltes vegades podem sentir dels nostres pares o de la gent més assenyada en principi, de dir, ui, no trobaràs feina, això serà molt difícil. Si tens passió pel periodisme, no hi haurà porta que no s'obri. Que sigui molt valent, que sigui molt humil i que sigui molt generós, perquè no sempre el que els periodistes pensem o la visió que tenim els periodistes és l'única o la millor, i que part de la feina dels periodistes o dels mitjans de comunicació en una societat complexa com l'actual passa per saber donar veu a tothom
reflectir la realitat i la pluralitat de la societat, saber destriar el gra de la palla i quines són les fonts d'informació serioses i quines són les que et volen intoxicar, i que això s'ha de fer avui en dia en un entorn digital on convius amb ciutadans, amb gent que no està d'acord amb els mitjans de comunicació, amb gent que no està d'acord amb les institucions, amb gent que ho troba tot malament, però també amb gent molt innocent que tot el que llegeix li sembla que és veritat, i gent molt entusiasta que la seva idea és la millor idea i l'única idea possible. I amb aquestes paraules arribem ja al final amb les conclusions tretes. Al final, des que el boom de l'internet va arribar i va provocar la globalització mundial, en aquest ofici el periodisme va provocar un canvi encara més gros. Aquests nous mitjans han obligat els periodistes a adaptar-s'hi abans que aquests propis controlin el periodisme en si. Al final han sigut 4 els principals: Instagram, WhatsApp, Facebook i Twitter. Els 2 primers no han provocat un canvi tan gros en el periodisme, però sí han creat una bilateralitat de comunicació entre l'emissor i el receptor. En canvi, aquests 2 últims han afectat principalment a 2 pilars bàsics de la professió periodística: la pluralitat i la veracitat. Escolta, espera, com anem de temps? Anem tard, Dóna'm la càmera. Com anava dient, aquest canvi principal va sorgir amb les xarxes socials, però si li volem donar una data, això seria el 11 de setembre de 2001, a partir del moment del qual aquests canvis van començar a sorgir a efecte a l'interessar-se per la globalització del món. Respecte a la veracitat, els mitjans han preferit tocar aquest valor per donar més importància a la immediatesa. I parlant d'immediatesa, jo tinc a Nadal, dona'm. Estem arribant ja perquè els mitjans, al final, han fet un canvi també respecte a la pluralitat. Aquesta democratització que ha portat la pluralitat ha beneficiat a trencar l'oligopoli existent fins fa pocs anys de la informació arreu del país a Espanya. Quan vaig començar aquesta recerca, tenia una pregunta al cap que m'havia de respondre. Han canviat realment les tecnologies la manera d'informar a l'ofici del periodisme? I al final, la resposta que he aconseguit després de cercar i preguntar a molta gent ha sigut la veracitat i la confirmació de la tesi que tenia. Així que he d'agrair a tothom que m'ha ajudat, m'ha acceptat les entrevistes i dir-li gràcies. I simplement, així és com he demostrat que la meva tesi, al final, és real i que els mitjans de comunicació han fet canviar a través de les xarxes socials l'ofici del periodisme. We don't need anything or anyone. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? I don't quite know how to say how I feel. Those 3 words are said to